Bon dia, sóc la Montse Fill Prieto, alumna de segon de batxillerat del Col·legi Les Alzines i el meu treball de recerca tracta de l'economia i el món de transports. Té com a títol la logística en temps de crisi i ha estat dirigit per la professora Aurelia Chalabert de Montes. La motivació del tema em prové a causa de que tres generacions meves, començant des del meu besavi fins al meu pare, s'han dedicat al món de transport i per altra banda també vaig veure que a partir de l'aparició de la crisi aquesta va afectar a diverses empreses. L'objectiu de la meva recerca és esbrinar si internet ha pogut ajudar a reduir l'efecte de la crisi en el món del transport. Els antecedents i la informació que vaig trobar existent sobre el tema va ser que el concepte de logística i, per altra banda, la diferència entre logística d'empresa i empreses de logística. Pel que fa a la metodologia, la vaig elaborar a partir de la consulta d'internet, llibres, diaris, entrevistes, entre d'altres. Els resultats obtinguts que vaig trobar van ser que internet necessita la logística a través d'internet es fa servir però no de manera directa sinó com a conseqüència d'una compra i finalment que internet en temps de crisi ha ajudat a reduir l'efecte de la crisi però només aquella logística de poca quantitat. Així doncs, a la hipòtesi que m'havia formulat vaig trobar dues respostes. Per una banda, aquelles empreses que estan enfocades a l'àmbit industrial vaig veure que internet no havia ajudat a reduir l'efecte de la crisi i en canvi aquelles empreses enfocades a l'àmbit particular doncs internet havia pogut ajudar a reduir l'efecte de la crisi en el món del transport. Així doncs, he vist que segons l'àmbit i l'aplicació de la logística podem trobar o una resposta o una altra en el meu treball de recerca. Moltes gràcies.